Benvinguts, benvingudes a l'aula de Gralla i Timbal. Comencem. Dir-vos que molt properament tindrem ja el curs bàsic de timbal, però avui encara no estem aquí per això, estem aquí per una altra cosa. I això forma part d'una de les sèries de videoblogs que m'agrada explicar-vos coses noves que tindrem entre nosaltres, i avui porto una cosa molt xula. Avui m'ha arribat aquest paquet d'aquí. I què hi ha a dins d'aquest paquet? Doncs ara ho veurem. Ja sabeu que aquest format més proper a mi m'encanta. Segurament no és el que té més visualitzacions del canal, la gent li agrada molt més els cursos, però jo penso que és important mantenir-ho perquè tenim aquest feedback que, vulguis o no, crec que és xulo. Ens disposem, doncs, a obrir el paquet. Com veieu, se'm dona millor tocar la gralla que obrir caixes. I aquí tenim la nova càmera. És una Sony ZV-E10. És una cosa que realment em fa molta il·lusió, que puguem tindre més qualitat i pugueu tindre una millor experiència en el vostre aprenentatge, encara que sigui a través de la càmera i de la pantalla. I tot i que suposa un esforç molt gran per un canal tan petit com el meu, al final em fa moltíssima il·lusió. Per cert, i molt important, i a partir d'ara, a la descripció del vídeo, a part de deixar altres vídeos, documents, informació important, també us deixaré material des de neteja, la càmera amb la que gravaré a partir d'ara, la càmera que estic gravant ara, la càmera web. Us deixaré tot el material a la descripció, per si a algú li interessa. Doncs bé, ha arribat el moment. Aquesta és la imatge que teníem fins a dia d'avui al canal de l'aula de gralla, i aquesta és la que serà a partir d'ara. Bé, doncs aquesta és la imatge que tinc amb la Sony, amb la càmera Sony. S'ha de dir que no he tocat res de paràmetres i que a més ha passat una mica el temps i s'ha fet una mica fosc. Si això féssim de dia segurament la qualitat també milloraria. Però vaja, que aquesta és la nova qualitat, aquesta és la nova imatge que tindrem al canal. També estic fent servir el micròfon de la càmera, després mirarem a veure si puc ficar-li la solapa directament a la càmera. Però vaja, que al final de tot crec que la imatge és notòria, passarem de ser un píxel a tindre alguna més de qualitat i espero que us hagi agradat el vídeo. Adeu!